Comencem ja les funcions amb l'oxigen. A continuació trobaràs 8 vídeos que parlaran d'hidrocarburs en què s'ha substituït un o més àtoms d'hidrogen per grup funcional en el que contindrà l'oxigen. Aquest necessita 2 electrons per aconseguir la configuració electrònica més estable. Així teniu l'oxigen, per tant, per arribar a la configuració electrònica del NeO necessitarà 2 electrons i formarà 2 enllaços covalents. De compostos amb la funció oxigen tothom hem vist en les nostres vides quotidianes. Segur que heu vist això, l'acetona, que s'utilitza com a dissolvent en laques, esmalt o el vinagre d'aquesta marca comercial o d'una altra que és una dissolució al 6% en massa d'àcid acètic, o l'alcohol etílic que s'utilitza en les begudes alcohòliques a banda d'altres usos. I no confondre amb l'alcohol metílic, que s'utilitza com a combustible, dissolvent i anticongelant, a banda de molts altres compostos en els quals tots contenen la funció amb l'oxigen. Abans de començar amb aquestes funcions, amb l'oxigen, us presentem una taula a mode de resum per a que, de forma molt visual, pugueu veure que us trobareu en els següents 8 vídeos. Tindreu els grups funcionals alcohol i fenol, que és un àtom d'oxigen unit a un d'hidrogen i a la seva vegada unit a una cadena hidrocarbonada. Aquesta és la fórmula i ho nombrarem amb el sufix ol si està dins de la cadena principal i si ho hem de denominar com a substituent amb hidroxi. Els èters, que és un oxigen enllaçat a 2 cadenes hidrocarbonades, ho nombrarem si està en la cadena principal com a èter i com a substituent com a oxi. Els aldehíds, que és un oxigen formant un doble enllaç amb un carboni, això li direm el grup carbonil i ho nombrarem com a amb el sufix al si està en la cadena principal, si no està dins de la cadena principal carbaldehid i com a substituent formil. L'acetona, que és el mateix doble enllaç de l'oxigen però en un carboni secundari. En l'aldehid està situat en un carboni primari, sempre a l'extrem de la cadena, tant a la dreta com a l'esquerra, però en l'acetona és un carboni secundari. Ha d'estar al centre o en un dels carbonis que no siguin els extrems de la cadena. Ho nombrarem com a ona, també podem utilitzar cetona i com a substituent oxo. Els àcids carboxílics contenen el grup carboxil, que és un doble enllaç també amb l'oxigen unit a un altre oxigen i hidrogen, sempre en un carboni primari, és a dir, al final de la cadena. Ho nombrarem com a oic, si el carboni està dins de la cadena principal, si el podem incloure, si no el podem incloure com a àcid carboxílic i si ho hem de nombrar com a substituent carboxi. Derivats dels àcids carboxílics, si substituïm l'hidrogen per una cadena hidrocarbonada, tenim els èsters. Veu? Aquí substituïm l'hidrogen, aquest d'aquí, per una cadena hidrocarbonada, que pot ser aquí us he ficat 2 carbonis, però pot ser dels carbonis que necessite. Ho nombrarem com OAT D, si està en la cadena principal, carboxilat D, si no podem incloure el carboni en la cadena principal, o, si necessitem nombrar-lo com a substituent, oxicarbonil. També les sals deriven dels àcids carboxílics. Si substituïm l'hidrogen per un catió metàl·lic, en aquest cas he posat un sodi. També ho nombrarem de la mateixa forma que els èsters. I per últim, els halurs d'acils també deriven dels àcids carboxílics, en els quals substituïm el grup hidroxil, és a dir, l'oxigen i l'hidrogen, del grup carboxil per un halur, que pot ser fluor, clor, brom o iode. Així he ficat un clor. I ho nombrarem com halur D amb el sufix oil, si està dins de la cadena principal i si no podem incloure carboni dins de la cadena principal com a halur D carbonil.
Si l'hem de nombrar com a substituent, utilitzarem fluor o formil, fluoroformil amb el fluor, cloroformil amb el clor, bromoformil amb el brom i iodoformil amb el iode. Comencem amb les funcions amb l'oxigen.